El 55% de les persones d'entre 65 i 80 anys estan interessades en compartir pis. Així ho demostra una enquesta realitzada per l'Ajuntament de Cardedeu. Malgrat ser una opció atractiva per molts, els avis més autònoms prefereixen trobar altres modes de vida, també els que tenen la família ben a prop. Jo, com a idea, creo que és bona. Yo de momento no lo compartiría, porque hay personas que necesitan más tener compañía y yo en este momento, todavía en este momento, no necesito tener compañía. Tiene muchas ventajas y muchas contrariedades. Yo tengo que ser una persona muy especial, lo mismo el que va como el que está. En principio, con que yo tengo muchos hijos, ni iría a vivir amb un fill. Primer, que abans d'anar amb una persona desconeguda. I segona, perquè econòmicament puc pagar el pis. L'estudi de serveis socials també ha detectat necessitats socials i de lleure en aquest col·lectiu. El 82% dels enquestats diuen tenir problemes de mobilitat i un terç de la mostra realitza activitats de voluntariat. Els enquestats creuen que la principal necessitat de la gent gran en la societat actual és rebre una millor atenció sanitària, seguit de tenir majors ingressos econòmics i evitar la solitud, per bé que un 70% afirmen no sentir-se mai sols.